La senyora Maria Pujolà, viu de benestar, partidària de reunions com aquesta d'aquí i del tracte social, va convidar a casa seva una colla d'amics. El tema, perquè aquesta senyora sempre triava el tema, aquest cop era l'hipnotisme. I el convidat principal era el famós professor Magnus, conegut a banda i banda dels oceans més prestigiosos, a desgrat d'haver nascut a la comarca de Bages, que ja té el seu mèrit. El professor Magnus, nom de batalla, tenia per costum demanar la col·laboració del més escèptic dels presents. En aquell cas li tocà a l'Enric Coster, que es vantava, que es xulejava de no deixar-se enredar mai per ningú. A veure, digué el professor Magnus, mirant-lo fixament, ara el convertiré en un patràsic. A l'Enric se li va escapar francament el riure i digué amb mi no hi podrà pas perquè jo ja soc de natural una granota. Es va posar de 4 grapes i va fer un salt famós. A la catifa, al faristol musiquer. D'allí a la tapa del piano de cua i tot seguit va travessar un dels finestrals de la peça i va aterrar, és un dia, a la piscina del jardí. Tots s'hi van córrer i feina tingueren de treure'l de l'aigua perquè l'Enric raucava tot expulsant-se a la mullena. Perdoni'm, senyora, digué el professor Magnus, besant cavallerescament la mà de la viuda anfitriona. Estic acostumat a escèptics de tota mena, però mai no me n'havia trobat cap de tan ràpid com aquest. I la reunió va llanguir entre murmuracions aprovadores o desaprovadores, però tothom se'n feia creus.